L'Ajuntament de Barcelona vol ser un govern obert, una administració transparent, participativa i col·laborativa. Un any després de la posada en marxa del projecte Govern Obert, aquesta aposta per la transparència dona els seus fruits. L'organització independent Transparència Internacional ha qualificat el de Barcelona com l'ajuntament més gran de l'Estat que compleix amb tots els indicadors de transparència. Des del consistori valoren molt positivament el fet d'encapçalar aquest rànquing, ja que a més és la primera vegada que es compleix el 100% dels requisits. Governar amb les persones vol dir precisament posar les coses fàcils a la gent. I això és el que volem fer, que tota la informació que pugui ser útil estigui a l'abast de tothom, sense cap complicació ni cap limitació. Per això el projecte de govern obert va més enllà i no només es queda en el compliment dels indicadors de transparència. El portal de govern obert permet reorganitzar i fer més accessible tota la informació que el ciutadà té al seu abast i permet conèixer amb més detall què es fa a l'Ajuntament. S'organitza en tres àmbits: transparència, participació i dades obertes. Així es poden consultar les subvencions que hi ha en curs, l'estat d'execució del pressupost o les retribucions del personal municipal, entre altres dades. A més, tots els indicadors s'actualitzen de forma permanent.